Bé, la tercera mostra la vam acabar dissabte i crec que ha estat un èxit per dos motius, o per tres motius. El primer és perquè, tot i els problemes que existeixen des de fa alguns mesos per la pandèmia i com això deriva a la cultura, però nosaltres ja això ja ho donem per superat i hem volgut fer-ho i ho hem pogut fer, seguint tots els protocols i totes les reduccions d'aforaments i totes les pistoles per mirar temperatura i mascareta i tot això. Després, el segon punt és que artísticament ha anat molt bé. Els grups han presentat les seves propostes, doncs hem tingut jazz, hem tingut country, hem tingut blues, hem tingut una barreja de música electrònica i contemporània i després la tercera pota era el públic ha respost. Dels 5 concerts, 3 han penjat el cartell d'entrades exhaurides. Sí que és cert que l'aforament era del 50%, però sempre és una satisfacció dir que ja no hi ha més entrades i malauradament hi va haver gent que va venir a comprar a la taquilla i no va poder entrar perquè no podien deixar entrar més públic del permès. I els altres dos concerts van registrar un 80% de l'aforament. Per tant, al voltant de 500 persones, 480, els 5 concerts, amb aforaments entre 90 i 130 persones i molt contents per aquests 3 aspectes que he comentat. Isaac, per la gent que no va poder assistir, ens has comentat que hi va haver una mica de blues, jazz i també country. Quins són els artistes amb els que vau comptar? Sí, vam començar amb el Miguel Talavera i l'Helena Ley, que és un duet de country blues que va ser els que van inaugurar el Casal. Era un grup que havien presentat un disc que l'havien enregistrat tot just en pandèmia i que l'havien de presentar per tota Europa i se'ls va trencar aquesta possibilitat l'any passat de presentar-lo, o aquesta temporada passada, sí, perdó, l'any passat 2020, ara estem ja al 2021, disculpeu que de vegades això... A vegades és complicat, sí, sembla que hi hagi un any que no hagi existit i seguim el 2020. Aquest va ser el primer concert, després vam tenir un concert de jazz, diguéssim, a l'ús, que és un trio de jazz, percussió, piano, que aquest el van fer a la cripta amb l'Elisabet Raspall, una pianista de Vilanova i la Geltrú, compositora, pianista i compositora. Ens va presentar el seu darrer disc, un disc que havia estat seleccionat fa uns dies a la categoria de millor disc de jazz català de l'any per la revista Enderrock. Finalment aquest disc se'l van portar al Marco Mezquida, aquest premi al Marco Mezquida amb la Silvia Pérez Cruz, però ella era finalista i també va omplir i vam quedar molt satisfets d'aquest concert. Després vam tenir les One Blues. One Blues és un trio de blues de 3 dones liderat per la Big Mama, que ella és molt coneguda, ella pels amants de la música, la Big Mama liderant un trio amb una pianista, la Sweet Marion, i un harmonicista i cantant, la Sweet Marta, que ja l'havíem tingut en alguna ocasió aquí a Cambrils. Aquest el van fer al Teatre del Casal i ens va sorprendre perquè la gent va connectar, no va ballar perquè estaven assentats, però sí que van picar de mans, cantar algunes de les peces. L'altre artista, una mica, perquè sempre ens agrada al Festival de Jazz intentar posar alguna cosa fora del que és jazz ni blues o soul, no? I en aquest cas vam posar una música contemporània barrejada amb música electrònica, un pianista, el Carles Viernès, amb el seu disc Nun, un piano sol, però farcit de loops, bases electròniques, que a la cripta de l'ermita va sonar perfecte. Va ser, a més, amb un theremin, que és un instrument que amb la gent, amb les mans s'hi acosta i amb les ondes electromagnètiques que genera el propi cos, fa uns sons i, com deia abans, acabàvem aquest dissabte amb un concert de jazz amb l'Horacio Fumero, contrabaixista mític, que havia acompanyat, per exemple, el Teto Montolí durant molts anys, amb el Guillem Arnedo i el Dani Pérez, un dels grans guitarristes del jazz català, que en aquest cas estaven acompanyats de la Lucía Fumero. La Lucía Fumero, que és una jove cantant i pianista de jazz, que justet el dia abans havia actuat a la FIM, a Vila-seca, i que la vam tenir a Cambrils i també amb una bona acceptació. A la gent els hi va agradar aquest jazz més intimista que ens van oferir. Isaac, de quina manera us ha afectat la pandèmia, sobretot amb el tema organització? Comentaves el 50% de l'aforament, per exemple, que al final sí que és veritat que van ser entrades exhaurides, però com deies, per la pandèmia només va poder existir un 50% de l'aforament. De quina manera més va afectar en el tema organitzatiu? Bé, a nosaltres enguany una altra de les novetats era que canviàvem d'època de l'any. Fins ara, les últimes 11 edicions les havíem fet a la tardor i enguany hem decidit fer-ho a la primavera, amb la voluntat de quan tot torni a la normalitat, que esperem que l'edició 2022, és poder tornar a fer la festa que fèiem a l'aire lliure, una festa
que era el Jazz al Parc, que el fèiem al Parc del Pescador, molta gent, 5 grups, 2 dies, fideus rossos, servei de bar, gent movent-se, gent fent petons, abraçant-se, saludant. Tot això, com que no era possible, vam dir, bueno, enguany no ho farem, assentats al Jazz al Parc és impossible, és inviable econòmicament. Enguany farem 5 concerts, salvarem aquesta 13a edició. Si podem, a la tardor, al Nadal, farem un parell de concerts de Nadal, que també alguns anys se'ls havien fet, i esperar, creurem els dits, que el 2022 tot sigui més normal. No sé fins a quin punt, Isaac, us vau plantejar endarrerir-lo uns dies per fer-ho coincidir amb el final de l'estat d'alarma i també del toc de queda. Això us ho vau plantejar en algun moment? No, perquè quan vam... Ha donat la casualitat que nosaltres vam acabar el dia 8 de maig, que la nit va ser quan després se'n vam anar tots cap a casa a les 10 i a les 12 hi va haver tot el jaleu que es va haver. No, nosaltres vam plantejar fer-ho com que sabíem, no ho sabíem quan ho vam planificar, que va ser al voltant del mes de febrer-març, però pensàvem que si la gent podia sortir, almenys a les 8 de la tarda, ara en aquests mesos, i tenint en compte que la restauració està tancada, és una bona hora per fer els concerts i, per tant, no ens ho vam plantejar. Ara recordo, Isaac, que a finals de novembre de l'any passat, com comentaves que normalment sempre fèieu aquesta mostra a la tardor, que en aquest cas ja era més a hivern, però pel tema de la pandèmia també, recordo que vam parlar amb tu perquè vau fer la 12a mostra. Quines diferències a nivell organitzatiu hi ha hagut entre ambdues? Perquè les dues han coincidit en plena pandèmia. Sí, nosaltres sempre ho fèiem a l'octubre-novembre i l'any passat ho vam fer a novembre, finals de desembre, perquè a l'octubre es va enganxar, no sé si ho recordem, un nou confinament que es va suspendre els actes culturals i fins que no va estar permès no ho vam poder fer. L'any passat ens va afectar els confinaments locals i comarcals, en aquesta ocasió no ens ha afectat, només ens ha afectat el 50% de reducció. La resta ha estat igual. I ara podia vindre, era gent de Reus o de Tarragona o de Vila-seca o de Salou, això no hi havia cap impediment. Clar, les restriccions de mobilitat ja no hi eren. Isaac, ja preguntar-te, comentaves que pel 2022 espereu que pugueu celebrar-ho, suposo, amb tota la normalitat possible, no? Sí, la idea del 2022, a banda d'aquests concerts de Nadal que puguem fer, és tornar a fer una mostra amb 6 o 7 concerts als teatres i a la cripta de Cambrils i acabar-ho, o a la meitat, fer el Jazz al Parc, al Parc del Pescador, una jornada d'un parell de dies de música en viu, amb oferta gastronòmica i propostes complementàries. Esperem que Aquesta és la voluntat. Si les vacunes, tothom està vacunat l'any vinent i es permet, doncs ho farem. Si no es permet, doncs haurem d'esperar. Això t'anava a dir, que el ritme de vacunació sembla que va molt bé i amb una mica de sort l'any que ve es pot fer sense que la gent hagi d'estar aplaudint sentada i que puguin estar ballant amb normalitat, amb les mascaretes, si Déu vol, també fora, i tothom vacunat i tothom ja bé. Isaac Albesa, organitzador de la mostra de jazz i blues de Cambrils, moltíssimes gràcies una vegada més per acompanyar-nos aquí a la plaça. Molt bé, gràcies a vosaltres. Fins la propera, Isaac, merci. Adéu.